I avui als esports toca també parlar de l'altre referent del futbol comarcal. Analitzat el gran inici de campanya del Club de Futbol Vilanova, és el torn de la Unió Esportiva Sitges. I els de Toni Salido també treuen bona nota. Recordem que van aconseguir l'ascens l'any passat, però fins al moment no estan pagant l'estrena a Primera Catalana. L'equip rendeix bé i està sumant punts amb regularitat. Tranquil·litat absoluta i rendiment immediat. Aquests dos conceptes podrien definir l'estrena de la Unió Esportiva Sitges a Primera Catalana. L'experiència i el talent dels fitxatges i la continuïtat del bloc campió de l'any passat ja feien presagiar un bon any i els de Toni Salido han estat a l'alçada. Malgrat un inici complicat, dues derrotes en les dues primeres jornades, l'equip i el club no van posar-se nerviosos i de seguida es va traduir en bons resultats. 9 jornades seguides sense perdre, amb pas inclòs per un inexpugnable Alumnes Obrers en el derbi recuperat 23 anys després i en partits de prestigi com la victòria a les Grasses contra el Sant Feliuenc o les igualades davant d'Atlètic Sant Just o del propi Vilanova. I, evidentment, també amb algun empat amb un regust més amarg davant d'equips de baix com Sarrià o Morell. Però, en general, el Sitges treu bona nota. A ver, si analizamos desde inicio de temporada, seguramente lo hubiésemos firmado, ¿no? Es lo que queríamos, la consolidación de la categoría, no pasar angunias, estar en una situación cómoda. Pero una vez arranca la categoría, pues sí que quizá pues con algún resultado positivo más, pues podríamos estar un poquito más arriba, ¿no? L'aturada els ha arribat després de dos desplaçaments seguits on van competir molt bé contra dos dels cocos del grup. Sant Ildefons, derrota segurament immerescuda, i Tortosa Ebre, empat. Un punt de 6, malgrat el qual segueixen a la zona mitja alta, 6ens, i amb el més important, moralment reforçats i amb ganes de fer un pas més quan es reprengui la competició. Yo creo que no nos sentimos inferiores a nada, a nadie, sabiendo de la dificultad de esta Primera Catalana tan igualada, que el primero puede palmar en casa del colista, pero somos ambiciosos. Ahora, una vez conociendo los rivales y la categoría, creemos que podemos hacerlo incluso mejor, y a por ello vamos a ir. El Sitges tancarà la primera volta rebent l'Escó i visitant el Canonja.